Què vol dir? Encara porteu espardenyes els diumenges i les festes? Hola. Em sembla que sí, sóc jo. Què hi fas aquí? Anem i t'ho explico. Després d'allò que va passar, ara resulta que t'interessa molt la meva opinió. Mira, Balti, tu sempre has estat una persona amb molt bona intuïció per aquestes coses. Ha. De veritat vols saber què en penso? Doncs sí. Escolta, Baldi, deixa't d'història, sents? Si he vingut és per alguna cosa. T'estic parlant d'un assumpte molt seriós. Molt bé. Tot fa pensar en un boig perillós que la campa sol. Només que en aquest cas tot es complica, perquè sabem que aquesta vegada tenim com a mínim dos bojos perillosos que la campen sols. Exactament. Dos bojos que s'han posat d'acord per matar la bona gent. I això es pot saber com es menja? Francament, no ho sé. Però hi ha d'haver alguna cosa, algun per què. No ho sé, hi hauria de pensar. Doncs fes-ho. Pensi. M'ho deixes a la taula del despatx, eh? Perdona, ja estic per tu. Anem? Per cert, l'Helena com està? No està, s'ha acabat. Què dius? De debò no ho sabia. Ho dius de veritat? No ho sabies? Doncs no ho sabia.